Bon dia, artistes! Avui aprendrem aquesta tècnica que es diu Devil Stick. Podrem jugar amb el pal principal i amb els nostres bastons de fusta per buscar tantes combinacions com sigui possible. A continuació us ensenyarem uns trucs bàsics perquè cadascú pugui començar a provar diferents exercicis i així construir la seva rutina fent diferents combinacions. El primer exercici, el més fàcil per aprendre a controlar i anivellar els nostres braços, serà simplement extensió de braços i fer-los rodar cap a dalt i cap a baix. El següent exercici seria fer els llançaments. Primer amb el pal en horitzontal, provarem de fer mitja volta cap als dos cantons i també una volta sencera. Exercici número 3. Jugarem amb les nostres cames i peus, golpejant el Devil Stick enmig, amb mig gir i amb els nostres peus. Exercici número 4. Jugarem a creuar les nostres mans i a provar amb diferents alçades. Un cop tenim aquests bàsics, podem fer diferents combinacions amb els trucs que acabem de veure. Un cop tenim dominada la tècnica amb les nostres mans, podem passar a fer els mateixos exercicis amb els pals de fusta. Exercici número 1. Exercici número 2. Exercici número 3. Exercici número 4. Un cop hem jugat el nostre Devil Stick de manera horitzontal, és hora de passar al pla vertical. Primerament, farem servir les nostres mans una altra vegada per fer canvis de pes amb el bastó d'una mà a l'altra. Un cop tenim ja aconseguit aquest exercici, podem passar a fer-lo amb els bastons. És important sempre golpejar el bastó entre la cinta del mig i la de les puntes.